La Universitat Politècnica de València i la Societat Anònima de Mitjans de Comunicació han signat un conveni de col·laboració en matèria acadèmica, científica i cultural. Amb aquest acord, les dues institucions es comprometen a treballar conjuntament per a promocionar les produccions audiovisuals, afavorir la informació de proximitat de les comarques centrals i propiciar la participació d'estudiants en programes de contractes en pràctiques. Més oportunitats per a tots els nostres estudiants i professors en el marc de la comunicació audiovisual Visual. Es decir, al tener una sede de Apunt ¿no? de nuestra televisión valenciana en el campus de Gandía, donde damos comunicación audiovisual, además donde se van a preparar programas, producciones, con equipamientos de equipar laboratorios por ambas instituciones, eh, yo creo que eso abre oportunidades de prácticas, eh, de convenios de, de colaboración docente con nuestros estudiantes y por nuestros profesores muy interesantes. El convenio eh, que que siga un benefici mutu, no? de que a punt es puga beneficiar d'estar en el campus de Gandia i que puga, aquest coneixement que allí es dona, eixa divulgació, eixos programes que se fan en la ràdio o en la televisió d'allí, puguem nosaltres eh, nodrir-nos i eh, que al revés també tinga una, una reversió no? en, en, allà en el campus. No? I al mateix temps, d'una altra banda, nosaltres tenim voluntat, a punt de voluntat, d'estar en tot el territori, no? d'estar de, descentralitzat. I aleshores això també permet eh, tindre una seu eh, que estiga més pròxima a les comarques centrals. L'oferta formativa que la Universitat Politécnica de València ofereix al campus de Gandia encaixa amb les necessitats de coneixement i d'aprenentatge dels professionals de punt mèdia. Nosaltres tenim el grau en comunicació visual i també tenim enginyeria en sistemes de tricomissió i imatge. Tant en la part tècnica com en la part més creativa estan dins del nostre campus i són doncs, de necessitat clarament eh, en la part formativa que pot oferir tant al campus com a PUM, ja que és una exigència molt important. A més a més, ara que des pues, eh, de si poc que passa també el doble grau de comunicació audiovisual i imatge, també per, per el Consell de Govern, que també començarà este curs que ve, pues, encara a més per tindre aquesta exigència de formació en pràctiques, que són estan directament relacionades amb el que està demanant a punt i altres entitats. L'acord, que té una durada de quatre anys, en marca dins el conveni marc de col·laboració en matèria acadèmica, científica i cultural, subscrit l'11 de juliol de 2017 entre la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació amb la UPV i la resta d'universitats públiques valencianes.